El claustro de profesores, estamos encantados de recibiros en la inauguración del nuevo Conservatorio de Danza de Novelda. No es fácil resumir lo que sentimos en este momento, pero lo vamos a intentar, sobre todo en poquitas palabras. Hace muchos años, más de 20 años, más de 25, estuvimos trabajando en los sótanos de la Casa de Cultura con muchísima ilusión, con mucho esfuerzo, muchas ganas de trabajar, y hemos sacado algún bailarín, alguna bailarina, algunas profesoras. Os agradecemos muchísimo a todos el estar aquí y paso la palabra a Doña Remedios Boyer. Gracias. Señor alcalde, señor inspector educativo, señores y señor regidores, directora y profesores del Conservatorio de Danza, pares y mares de alumnes, alumnes, personal administratiu, amics i amigues. Molt bona nit a tots i benvinguts a este acte oficial d'inauguració del nou edifici, del magnífic edifici del Conservatori de Dansa de Novelda. Com a regidora d'Educació, és un honor poder intervindre en este acte, en esta presentació en societat d'un edifici que ja fa mesos que està sent utilitzat per la comunitat escolar del Conservatori, perquè des que vam entrar a gestionar l'Ajuntament vam tindre molt clar que l'objectiu prioritari era que les xiquetes i xiquets pogueren utilitzar aquestes estupendes instal·lacions en quan se donaren les condicions adequades. Un edifici que és de tots, que s'ha fet a l'esforç de tots, que no té color polític, que tots els grups polítics hem recolzat, que certament ha tingut més dificultats en la seva construcció de les que l'esperàvem, però que avui és una realitat que té Novelda i que colma les justes demandes, les velles aspiracions de professores, pares i alumnes que durant tants anys heu hagut de conformar-vos en unes instal·lacions que no estaven en consonància amb la qualitat de l'educació que s'impartís en el Conservatori. Diuen que mai estàs si la dicha és bona. Aquí tenim un clar exemple. Els governants hem de tenir com a prioritat proporcionar els millors mitjans humans i materials per a l'educació i formació dels nostres fills. Comptàvem amb el material humà, el magnífic plantel de professores i les alumnes, i la seva il·lusió. Ens faltaven els recursos materials que mereixíeu. Ja tenim aquesta combinació perfecta que farà del Conservatori de Novelda un dels millors del país. Un edifici que ens obri unes excel·lents expectatives de creixement i de qualitat que es concretaran en finalitzar les gestions molt avançades per aconseguir el grau professional per al nostre conservatori. A més, apoyarem des de l'Ajuntament la sol·licitud d'Elies Vinalopó del Batxillerat d'Art en la modalitat de dansa, música i arts escèniques. Vull expressar-vos la meva gratitud i la de tota la corporació municipal per la paciència que heu tingut durant tots aquests anys i l'actitud dialogant que heu mostrat amb tots els equips de govern que han passat per l'Ajuntament. No me queda més que reiterar la meva més sincera enhorabona a tot el món de la dansa i a tot el sector educatiu de la localitat per aquesta excel·lent infraestructura educativa i per les perspectives que s'obrin a partir d'ara. Moltíssimes gràcies. Bona nit a totes les persones que avui podem veure una realitat, una bella aspiració que me contava l'exalcalde de Novelda, Salvador Sánchez, i amic, que me dia que Jesús Mula, entonces director de la banda musical artística, en el seu cap portava la idea d'un conservatori de música, un conservatori de dansa, i que al final Salvador, crec que amb molt bon criteri i amb molt bona sensibilitat per part de l'educació, va començar. El lloc era el que era, la Casa de Cultura. Tenia que ser així perquè en aquest moment no hi havia altres possibilitats. Però gràcies a que han tingut la possibilitat de poder estar allà molts anys, no de la forma més digna que requereix una comunitat educativa com aquesta, en l'esforç de totes les corporacions, perquè han sigut totes les corporacions les que sempre han ajudat incondicionalment aquest projecte,
I no me refereixo només al projecte físic que avui vam i podem disfrutar o des d'allà uns dies, sinó al projecte del que és l'educació artística. Avui ens podem sentir orgullosos perquè som un referent educatiu, cultural i artístic. I a més, en un edifici emblemàtic. Un edifici que molts pocs pobles i probablement molt poques capitals d'aquest país poden, i ho dic bé, disfrutar de l'obra que aquí s'ha fet. Una obra de la que, des que vam prendre possessió aquesta nova corporació, no ha hagut més que no ha hagut una dificultat per a poder enfrontar-la. Ángel Fernández, que ha sigut el director facultatiu, arquitecte municipal, dissenyador del projecte, Marcos Abellot, que ha sigut a l'aparellador, i una persona que aquí no s'ha nombrat però que ha estat en moltes d'aquestes reunions i que han peleat un muntó perquè avui també poguérem arribar aquí des d'un punt de vista de gestió i d'intentar resoldre problemes, que ha sigut el regidor de Patrimoni i Cultura, Víctor Cremades, que ha estat sempre també al peu del canyó en totes les pelees i en totes les disputes que han tingut des del punt de vista burocràtic i també tècnic. Jo vull que agrair als tècnics municipals el treball. Jo no sabia que, a pesar de que un tècnic moltes voltes no és d'un poble, pot voler tant a un municipi. I m'ha demostrat Ángel Fernández, m'ha demostrat, no a mi, sinó a les persones que han vingut a intentar, pues, intentar gestionar i pelear per aquest centre i a Marcos, com han de fer els seus interessos. I a mi m'han donat una lliçó, i vull que agrair-ho, perquè també moltes voltes pues, que el món funcionarà pues, es resulta criticat a Xina, pues, a mi m'han donat un exemple de comportament i un exemple de professionalitat i que jo, estiga on estiga, sempre ho agrairé, perquè a més ha sigut una lliçó de la que sempre me llevaré en el meu butxaca. Bueno, Rafa, gràcies per la teva aportació que vas fer en el seu moment, de la que tots els grups polítics no van posar ni el més mínim dubte de lo que això tenia que ser una realitat. I vull fer una menció especial i una defensa a lo que és la política municipal. Sabeu, i aquí està l'inspector d'Educació, que a més és l'alcalde de Bocairent, que salude, que no tenim competències d'educació, els ajuntaments no tenim competències d'educació. I evidentment menys de financiació. I este és un projecte íntegro financiat de forma municipal, lo qual encara li dona molt més mèrit, perquè acometre una obra d'aquestes característiques, d'aquest valor, ja no sols artístic sinó material, un ajuntament recal reivindicar des de les alcaldies i des de l'ajuntament que necessitem una bona financiació, perquè estem dispostos a acometre competències que no són de nosaltres, però que són necessaris per al benestar d'un municipi, com en aquest cas de l'Escola de Marçà. Jo crec que ja me queda molt poquet que dir. Simplement agrair a l'AMPA les voltes que heu estat lluitant, les voltes que heu estat reclamant, les voltes que heu estat treballant, perquè l'educació no és només de la comunitat educativa, que també ho és, però els pares i les mares també tenim que estar damunt i pedallant. Per tant, enhorabona al poble de Novelda, perquè aquesta és una enhorabona a tot el poble de Novelda, i sobretot perquè podem sentir-nos orgullosos de poder dir que tenim probablement la millor escola de dansa de la Comunitat Valenciana. Bona nit i enhorabona a tots.